Aniversari dels Gegants de la Geltrú, que no és res més que la presentació de la restauració que s'ha fet dels gegants de l'any 2000. En aquest acte comptarem amb unes paraules de la regidora de Cultura, del president del grup dels geganters de Vilanova i després de l'alcaldessa de la ciutat. Doncs sense més preàmbuls, cedim la paraula a la regidora de Cultura. Moltes gràcies, Carles, alcaldessa, regidors, regidores, Pavordia 2022, que ens acompanyeu, president dels Gegants, i amics i amigues que esteu aquí. Realment fa molt de goig veure la plaça tan plena, però fa molt de goig veure Vilanova, que en tots i cada un dels actes, en aquest esclat de festa que estem vivint aquest 2022, amb tants i tants aniversaris i efemèrides per celebrar, realment fa molta alegria veure-us aquí amb tanta expectació. Primer de tot, felicitar a la colla dels gegants de Vilanova, els geganters i les geganteres, que llueixen el nostre patrimoni cultural, que tenen més de 300 anys d'història, els nostres gegants de la ciutat, però que aquest any celebrem el 50è aniversari de la creació de l'Ulderic i de la Guisla, que són els gegants de la Geltrú, del poble de la Geltrú, que nosaltres som Vilanova i la Geltrú. Aquest 50è aniversari ve marcat per aquesta restauració de les rèpliques. Són unes rèpliques de l'any 2000, de fa tot just 22 anys, i que, igual que l'any passat, l'Hereu i la Pubilla van marxar cap a Pamplona per ser restaurats, que els vam poder viure la festa major passada, aquest any l'Ulderic i la Guisla han tornat a viatjar cap a Pamplona perquè l'Aitor Calleja els hagi restaurat, i esperem que l'any vinent els nostres gegants grossos també puguin viatjar cap a Pamplona, i ja us anuncio que també farem l'esforç que es puguin restaurar perquè tots ells tinguin coherència d'estil i puguin lluir a la ciutat i portar el nom de Vilanova i la Geltrú arreu del país. Sense més preàmbuls, jo també dono pas al Gerard Sunyer, president dels geganters de Vilanova. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Primer agrair la presència de la regidora de Cultura, Mercè Mateo, de l'alcaldessa de la ciutat, l'Olga Arnau, dels regidors i de la Pavordia de la Festa Major, i agrair especialment a l'Ajuntament de Vilanova i en especial a la Cultura per creure cegament en aquest projecte de restauració de 3 anys de les 3 falles de la ciutat, i el dia d'avui ens porta a presentar l'Ulderic i la Guisla, obra creada també per l'artista de Pamplona Aitor Calleja, i on segueix la mateixa fisonomia que vam veure l'any passat amb l'Hereu i la Pubilla, amb els detalls de les cares, de les mans i de tot el gegant en si. Esperem que ara quan els pugueu veure us agradi, els disfruteu, els gaudiu, els pugueu ballar, i per nosaltres només felicitar l'Ulderic i la Guisla pels seus 50 anys i que en siguin molts més i els puguem gaudir dintre del poble mil·lenari de la Geltrú. També ara passo la paraula a l'alcaldessa i així es podeu entreveure. Molt bona tarda a tothom. Gràcies, president de la colla de geganters de Vilanova i la Geltrú, regidors, regidores, amics i amigues i tots els que omplim la plaça per veure aquesta nova posada al dia ja d'aquests gegants de la Geltrú. Realment, l'any 1972 va ser un any d'efervescència aquí a la ciutat, perquè hem pogut veure els 50 anys dels Bordegassos, els 50 anys dels Falcons, ara els 50 anys dels gegants de la Geltrú, i tot el que anirà venint, perquè allò va ser un inici, aquell inici de tornar a recuperar en un moment una mica fosc, que encara veníem d'una foscor, doncs de tornar a recuperar aquesta cultura popular, aquest folklore, i tornar a viure el que estem vivint avui aquí, al carrer, a tornar a estar en comunitat, el poder tornar a compartir i tornar a gaudir del que té la ciutat, perquè això no ho tenen totes les ciutats, i Vilanova quan celebra 50 anys, que encara venen dels molts anys, però 50 anys de la seva recuperació, vol dir que es va haver de fer un pas endavant per fer-ho. Gràcies a la colla de geganters, perquè un altre any podem estar a una estrena, a una renovació d'aquests gegants, aquest any els de la Geltrú, i esperem, com ja ha avançat la regidora, que l'any que ve puguem gaudir de la restauració dels gegants. Aquests sí que ja són els gegants gegants.
Gràcies a totes i tots. Ara us convidarem, veureu que s'obren les portes d'aquí del pati del Castell de la Geltrú. Us convideu a passejar, a entrar i a veure lo guapo i lo guapa que han quedat a l'Ulderric i la Guisla. Gràcies i bona tarda. Que vindrà una balla que el mig, Cuidado, Casimiro. Adrià, vine cap aquí.